I ara parlarem de pastorets, ja ho hem dit gairebé tot, d'aquesta representació teatral. Els pastorets s'han fet arreu de Catalunya, a Cardeu també, ja en vàrem parlar en el seu moment. Avui, en canvi, hem de parlar de la representació dels pastorets que es va fer al Mercat de les Flors de Barcelona, unes imatges que tot seguit podrem veure. Una representació, si més no, peculiar i curiosa, ja que eren uns pastorets amb un fort contingut sentimental per la gent que va marcar tota una època en l'activitat teatral a la nostra vila. Ens referim al GAT, grup teatral que al local Esbarjo van realitzar uns muntatges que van fer forat i que encara es recorden pel seu avantguardisme i també per la seva originalitat. De tots els cardedemencs podem recordar, tots els espectacles que van fer la gent del GAT, podem recordar la representació dels pastorets. Ara, al cap dels anys, els hem pogut recordar, com deia, en aquesta representació al Mercat de les Flors. S'han recuperat fins i tot alguns dels elements escènics més vistosos i han col·laborat, com no, molta gent de la nostra vila, des de la producció, passant per la direcció, actors i, evidentment, l'escenografia. Cognoms com Coll, Vila, Castells han tornat al cap del temps a recuperar el gust per un teatre que va provocar en ells fa molts anys el seu triomf en el món ara ja professional. Us deixem amb aquestes imatges i també una entrevista amb aquests protagonistes. Començar parlant amb el Toni Coll, que és la persona que va fer la proposta dels pastorets al Mercat de les Flors. Per què els pastorets del 78 de Cardedeu al Mercat? Això, per què? Ens agradaria saber. Ens agradaria saber. Per què? No sé. Home, jo penso que la idea neix perquè... Bona nit, Lluís. Lluís és el centenari. Talla, talla. Nova d'ara. No, el que passa és que quan una persona de director del Mercat de les Flors va dir que volia muntar els pastorets en el Mercat de les Flors, se'm va córrer una brillant idea que vaig pensar que els pastorets que s'havien fet fa molts anys a Cardedeu eren els ideals per fer en aquest espai, de qui neix inicialment la idea. Realment tampoc hi ha un esperit de portar els pastorets aquells de Cardedeu al Mercat de les Flors, però sí que hi ha una idea bàsica de que aquells pastorets que tant ens van impactar a tots, pensàvem que 15 anys després podien continuar impactant. I crec que és, de moment és, aquest és el resultat, no? Una vegada feta la proposta, és acceptada i us poseu en contacte amb el Frederic. Quan t'ho van dir, què et va semblar, Frederic? Quina va ser la teva impressió? Jo li vaig dir al Toni que em semblava que la idea era molt bona, però que si no la bellugava ell, que jo no tenia temps per bellugar-la, ell em va dir que si jo li deia que sí, ell la bellugaria. Jo li vaig dir que sí i que també li posava una condició, que ho havia de fer amb el Jordi i el Josep Castells, que si no ho feia amb ells, evidentment jo no concebia els pastorets aquests sense aquest espai, no? I aleshores, tu vas dir això? Vas dir això, tu? Vas dir-la tu? Ah, bueno, doncs tot anava amb el paquet, el que passa que jo potser ho tenia en el cap. No, sí, certament, quan ell m'ho va dir, ja respirava amb la cara que m'estava dient això, el que passa que jo potser el vaig interpretar. I bé, de fet, va ser... Tot la moguda ha sigut d'ell, del Toni, eh? Després ens hem anat incorporant. Jo, el Jordi, el Pep, després la Rosa, i, bueno, i així una mica ens hem anat incorporant i incorporant gent nova. I el que ha dit el Toni és veritat, o sigui, no es tractava pas de fer una reproducció del que havíem fet fa 15 anys, sinó es tractava d'agafar aquell esperit, aquella idea, aquells...
aquella cosa que se'ns va acudir fa 15 anys i transmetre-la a un altre públic i transmetre-la al 92 i a més fer-la aquí a Barcelona. Tenint en compte que el Pitarra va escriure uns pastorets pensant per Barcelona, doncs portar-la cap aquí. I estem veient que l'invent mínimament ha funcionat, com a mínim la resposta del públic així ens ho diu. Molt bé, me'n vaig cap aquí, que hi ha el Pep. Oi. També anava a preguntar una mica el mateix que, el Frederic, o sigui, et fan la proposta i tu, bueno, el primer que deus pensar és dir, bueno, esclar, és el mateix, però esclar, hi ha molts més mitjans i per tant la sonografia pot ser molt més guapa. Sí, però... Com va anar? Que... I el vestuari, que també tot s'ha de dir, que també s'ha de nosaltres ens deixem enredar fàcilment, també, i llavors aquesta ja era un enredor dels que sortíem en avantatge, perquè... Bueno, ja era un espai que ens l'havíem fet molt nostre, el coneixíem, ja podríem ser fills del Pitarra, quasi bé, saps? Llavors, doncs, aquí va ser, penso que un moment importantíssim d'aquest 92 també, que ens ha deparat moltes satisfaccions. Aquesta era per acabar bé, eh? I fer-lo en el mercat on hem vingut a veure tantes coses importants, doncs ha estat realment una bona cloenda d'any. Molt bé. Rosa, sí. Una de les actrius. Aviam, deixeu-me posar aquí el mitjà. Una de les actrius. No? És l'actriu principal, sí, però sí, no, és una de les actrius. Sí, que sóc l'única que ha quedat aquí a aquesta hora. Ah, vale. Oh, no, perquè és l'actriu principal, que quedi clar. No. L'actriu principal és la Verge Maria, sempre. A Cardedeu no feies el paper de la Raquel, sinó que feies el paper de la seva mare. És que jo no el vaig estrenar, aquest muntatge. Oh. O sigui, jo sóc l'única persona, diguem-ne, del grup. Estava contractada per una altra companyia. No, no era professional en aquest moment. Llavors, no sé per què no ho recordo, m'ho puc imaginar, però sé que no hi vaig estar en aquell muntatge. Vaig fer els passotrets l'any anterior i després, ara fa 10 anys, vaig fer la Raquel, el mateix personatge d'ara, però amb un muntatge dirigit pel Jordi Castells i amb escenografia del Josep i el Jordi, i era una altra història, era un escenari natural, amb arbres de veritat i tot això. Però aquest muntatge, l'única, diguem-ne, tast que em vaig tenir va ser substituint a la Carmina Polls, que feia de Betsabé, és a dir, la mare de la Raquel, del personatge que faig ara. Llavors em va trucar el Frederic i em va dir que, doncs, que seria l'única persona que hi era llavors i que podia, doncs, en aquests moments... I que ja en sabia, m'entens? Jo em vaig entrenar durant molt de temps. Home, ja que dic que quan va fer els passotrets, quan va fer un paper tan important... Sí, el de Dimoni Gros. I aleshores el segon... Per lo de l'infern, ho diu lo de l'infern. Va dir, cony, ara jo fer de Raquel, a mi em donen el dimoni o cony, no. Jo volia papers més així de sang i no tan romàntics i tal. Més com que era una cosa de família, perquè el personatge el va estrenar l'Esther Vila, que és la meva cosina, com tots sabeu, doncs, no sé, ja era una cosa com de sang, no? Que s'heretava i coses aquestes. Molt bé. Ara el Joan Anton. Els Gringos, considerats un grup d'avantguarda, què passa? Els diuen pastorets, i què? Llavors, bueno, aquesta és la perfecte, millor. No? És perfecte, la millor. Llavors, el que ens ha fet més il·lusió del món ha sigut poder els nostres, diguéssim, companys d'avantguarda així de la zona, és dir, estem fent els pastorets. Uh-huh. Imagina't. Llavors, els pastorets. Què vol dir això? Llavors ha sigut, i clar, aquest ha sigut el tema principal com per poder, aviam, no sé, parlant seriosament, una cosa molt important ha estat poder fer públic, perquè nosaltres, com a Gringos, no públic, o sigui, cosa privada, fem feines d'encàrrec de tot tipus i de més, no? Llavors això no se n'entera ningú perquè va parar mitjans que no... llavors com a gringos sí que sortim de tant en tant i donem algun concert i fem el que fem, que està catalogat dins d'un esquema molt, molt determinat. Llavors a partir d'aquí sortir, poder ensenyar que a part de Gringos doncs, fem aquestes feines, que precisament aquests pastorets sembla bastant el que realment fem amb Gringos, tot s'ha de dir, doncs ens ha agradat moltíssim poder això ensenyar i oferir, i a més amb un sector molt, molt diferent al que de públic, el que ve habitualment a veure'ns, que ens coneixin i sàpiguen com el que fem i com treballem i qui som, etc. Això ha estat molt bé. Bueno, per finalitzar, una valoració una mica global, 2 minuts cada un, no 2 minuts, no, 1 minut.
cadascú de vosaltres, i us passo el micro i dieu el que penseu com ha estat el resultat final del muntatge, cadascú des de la seva perspectiva, d'acord? Comencem per la Rosa. Home, jo per mi, treballar amb tants amics com m'està passant en aquests moments, crec que no, ni m'havia passat mai i no sé, trigarà molt, a no ser que jo fes la meva companyia a partir dels meus amics. I per mi ha estat un muntatge excepcional, jo m'ho tinc molt a dintre, no? I llavors hi ha unes complicitats, diguem-ne, amb tots els que esteu aquí en aquests moments i tots els que no hi són, però que hi són també, i per mi és un muntatge entranyable en aquest sentit, no? És estar amb amics. Jo penso que és importantíssim de que uns pastorets que es van fer 15 anys a Cardedeu, 15 anys després trenquin motllos a la ciutat de Barcelona. Jo penso que això té un valor indescriptible. Penso que és important per la gent de Cardedeu, encara que no fos que volguéssim l'esperit de portar aquell lloc a Cardedeu, però que una cosa que es va fer 15 anys a Cardedeu, que ara trenqui, jo crec que trenca mollos a la ciutat de Barcelona, és molt positiu per la gent d'aquella generació que estàvem a Cardedeu, no? Vol dir que anàvem molt avançats. Bueno, per tal rotllo, que t'he dit un minut. Sí. Bueno, jo penso que una mica en línia del que estava dient la Rosa, que aquest és un moment important perquè uns amics que ens hem retrobat, que pràcticament segur que per un costat o per un altre, junts o per separats, continuarem treballant i continuarem fent coses plegats. Estic absolutament convençut. Seria la meva il·lusió. Home, jo crec que la valoració que hem de fer és, evidentment, és positiva i sobretot... Perdona, quan dic la meva vull dir la nostra, perquè el Jordi no hi és, i la Teresa ni la Carme, però... Home, és curiós, no?, després de 15 anys tornar-nos a trobar aquí. Potser l'única cosa que falta és organitzar la funció aquella amb productes, no? Amb productes, això amb les espècies, que la gent pagués amb espècies. Home, seria fantàstic perquè jo estic segur que aquí a l'entrada del hall del mercat, bueno, ja seria una passada la que tindria. Però el que sí que és molt entrellable és després de 15 anys saber que hem fet, tenim 15 anys d'experiència, som una miqueta més professionals, ens hi hem dedicat. Me'n recordo que quan això va començar, jo l'altre dia mirant els fulls dels qui cobraven en els pastorets, l'únic que cobrava era jo. Cobrava, em sembla, 35.000 pessetes, no? Sense descomptar els IRPFs ni els IVAs, i tots els altres ho feien per pura vocació. I aleshores penso que a partir d'aquí, doncs tothom ha anat professionalitzant-se, en el cas del Jordi, del Josep, la Carme, la Teresa, la Rosa, el Mas, tothom, el Toni Coll, evidentment, el Toni Coll en aquell moment no era professional, i crec que ara, tot i sent professionals, encara conservem aquell element de vocacionalitat que ens ha mogut sempre a fer teatre, no? I que no el perdéssim. I que quan estàvem a punt d'estrenar i anàvem tant de bòlit i anàvem escanyats de temps i tot això, jo crec que la vocació és el que ens ha salvat. Ens ha salvat i ens ha donat una energia suficient, doncs, per tirar endavant tot aquest projecte. Molt bé, doncs moltes gràcies i molta sort a tots.